Seguim així en Manto d'Estrelles, de en el a Televisió, en esta nit de dilluns, una nit que ja fa fred, es nota que, que ja bueno, pues han baixat les temperatures, i anem a parlar en la Lira de Salent, que ha sigut la, la guanyadora en l'edició número 38 del Certament de Bandes de Música a València. I ens acompanya esta nit una representació de, de la banda. Està amb nosaltres David García, que és el president. Nit, Encantat, bona nit, benvingut. I Ernesto Mico, que és el director, també. Benvingut. Encantat. I en primer lloc, David, què, què ha suposat per a la banda aquest premi? Doncs pues la veritat és una cosa que mai podríem imaginar-nos, perquè més o menys fa un any no ens pensàvem que anàvem a participar en un certamen. Uh -huh. I entre altres coses, gràcies a un concert que vam fer del 125 aniversari, pues Ernesto ens va plantejar la participació en un certamen, i no sabíem el que era, la feina que donava, però bueno, almenys els premis que hem guanyat, pues, la veritat és que per el que m'hem ensenyat i per el, lo que hem guanyat, pues, ha valgut molt la pena. Sí, què premis han guanyat a veure? Per a... Pues, en el 40 edició del certament de la Diputació València uh -huh. vam obtenir en la quarta secció el primer premi Menció d'Honor, sí. entre 341 punts, si no m'enganye. i fa dues setmanes, en el 30, la 38 edició de, del certament de la Comunitat Valenciana, vam obtenir el primer premi menció d'honor en 343,5. M'imagino que, que és important no? per als músics i per al poble, també. Clar. Home, important, jo crec que és... M'ho van dir que som la segona banda que hem guanyat el provincial sí. i la primera de la Vall d'Albaida que guanyem l'autonòmic, el, el però més que guanyar o que també, jo penso que l'important és tota la feina que has fet, Clar, el nivell que s'ha agarrat de músics... bueno, això més bé pot dir honesto Sí, ara però, de Cristó, sí. però això, la qualitat, diguem la professionalitat, entre comillas, que, que hem tingut uh -huh. per poder participar en aquest tipus de certamen. Clar, perquè a més la Lira de Salent no crec que, que sigui una banda molt gran, no? O... Que va, tenim, jo què sé, vam participar en la quarta secció i federats tenim uns 36, 37 músics d'allí, sí. o sigui que són poquets. Molt bé. Ernesto, eh, què has posat per als músics, aquest premi? Eh, perquè, clar, reconeixis els esforços que han fet, no? Clar, eh, la veritat que anar a un certamen, ets bé no sabien el que era i jo quan ho vaig plantejar sí que sabia el que era perquè havia participat ja en, en varios certàmens mm. i anar a un certamen és molt, molt, moltíssim d'esforç. Molts caps de setmana, d'assajos tots els dies, matí, vesprada, després les dues últimes setmanes totes les nits i clar, estudiants de València que venien totes les nits, de València a sí. Salem a assajar, de València a Salem, que acabava a les 10 en la fàbrica de treballar, correguent a, a l'assaig, mares, pares de xiquets que es deixaven el xiquet en casa, tots els dies, doncs, pues, molt d'esforç, però quan veus el resultat, estàs tocant al Reina Sofia i veus com sona a la banda i dius, ha valgut la pena. En què ha consistit el certamen? Explica'm-nos. El certamen ha consistit en una preparació, el primer certamen va ser al mes de maig, final de maig, van començar a preparar-lo a principi d'any, i res, dos assajos setmanals, totes les setmanes i eh, l'últim mes ja, o mes i mig, tot el que estava comentant, tots els casos de setmana, tres, quatre assajos, assajos per parcials que, de, que diguem, que són clarinets per, un, per una part, saxos per altra, metal per altra, percussió i molt assajos, dies de convivència, dies d'alçar-se, esmorzar i clavar-nos eh, per cordes, els clarinets en una aula, els saxos en una altra, assajos, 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 dinar, seguir assajant i molt d'esforç, molt d'esforç. Sí. A vegades passàvem més temps en la banda que en ma mare, en mon pare, en la meva nòvia, o sea, tal no. qual. L'últim mes, t'ho puc assegurar que quasi més en la banda que, uh -huh. que en la família o el que sigui. Però bé, bueno, tot, tot l'esforç és aixina i al final pues, la recompensa Exacte que sí. Val la, val, la, pena eh, ho Molt bé. Eh, Ernesto, què pesa o què peses? I per què eixes peces? Pues els certàmens consisteixen sempre en, en tocar un, un pas doble mm. que està fora concurs, és com un calentament per a que la banda calente antes de posar-se a concursar i vam escollir el, el 125 aniversari Lira Musical de Salem, que és un pas doble que ens va dedicar un membre de la banda, Joan Alborch, i el vam estrenar l'any passat, l'any 2015, en l'any del 125 aniversari de la banda, al Palau de la Música i vam pensar que era la millor manera que tenint un pas doble de, de la banda, doncs pues, això seria el que millor ens representaria. I això va ser el pas doble que van triar. I després, com el dic, els certaments consisteixen en una obra obligada, que és per a totes les bandes igual, i altra que és de lliure elecció, que tu tries. En el certamen provincial teníem una nit al Baes, de Salvador Giner, d'obra obligada, una obra dificilíssima per a la secció que van participar, que eren 40 places, però pensé, pel contrari, que ens va donar un nivell impressionant. Perquè, clar, al ser tan difícil van haver de currar-la molt i al final tot això va així reflectit. I en aquest certamen eh, l'obra obligada era Druids, una obra d'un mm. compositor de Denia, Javier Pinto, que era estrena absoluta, la vam estrenar en el certamen, les bandes participants, i res. I tant per a un com per a l'altre certament vam elegir eh, Chess, eh, que és un arreglo de, de Johan de Meij, i vam portar eixa de lliure. Jo la vaig escollir perquè creia que s'adaptava molt a la plantilla que tenim a la banda i mm. podia sonar molt bé la banda. David, vols pues, afegir alguna cosa més sobre les peces? Que les seleccions m'ho van vindre molt bé, la veritat, perquè la sonoritat i, i això per a la banda eren peces, sobretot la lliure, la de mm. Chess, que ens donaven un nivell i una, en si una sonoritat molt, molt bona. Uh -huh. que, bueno. que, que en el viatge a València vos pues, va acompanyar la família, els amics, la gent de Salem, no? Sí, o sea, van tenir un problema el dia del certamen en la feixa perquè es casava un músic sí. de, de la banda. Entonces van, alguns músics no van poder claro, vindre, pues ens van dividir, uh -huh. però així i tot, el dia de, allí en el, quan vam, vam fer la interpretació, van sí. vam actuar amb nosaltres, érem, si no m'enganye, els 40 que estàvem damunt de l'escenari i de Salem, dos autobusos. O sigui, que érem... Mm -hmm. En tot total, table, eh? pràcticament érem cent i pico, quasi 200 persones allà en el moment de l'actuació. Així que hi ha que agrair-vos que eh, els mm -hmm. aplausos i això valen molts punts en un certamen, la veritat. <laughs> Molt bé. A veure, eh, Ernesto, què projectes teniu ara? M'imagino que teniu el concert de Santa Cecília, però n'hi ha més projectes? Sí, el projecte principal ara és deixar-los descansar. Important. <laughs> perquè, <laughs> no? perquè si no, em tiraran Porque de la banda. Portem un anyet i... que dóna gust. Sí. És que portem un anyet. Doncs, sí. Vam preparar el 125 aniversari un concert al Palau, que per això, per a la Lira Musical de Salem, era una cosa massa. I això ja va portar molt de treball. I els dos certàmens estan com un poquet saturats. I ara, apenes fa 15 dies, vam fer el el certamen i ara el dia 3 de desembre tenim el Santa Cecília. Entonces, uh -huh. quan passe Santa Cecília es deixaré, es deixaré descansar un meset i mig, sí, dos. Perquè, eh? Después... I projectes, pues doncs, està tot un poc en l'aire, però volem fer un poc, a lo millor algun viatget, visitar alguna altra banda. Un viatge cultural, no? De, un viatge cultural, de, canvi, fer un concert, a altre lloc d'Espanya o si es poguera voler algo de l'estranger, però algo més relaxat. I no t'oblides del concert? del Palau. Ah, tenim... Per, o sea, per sí. haver guanyat sí. este certamen, mos obliguen, entre cometes, sí. a participar en... a, fer, a realitzar el Dia de, la Música Valenciana, sí. que es realitza a final de maig o la eh, final d'abril o la primera setmana de, de maig, un concert allà en el Palau de la Música Reina Sofia. Entonces, Ja... Diu un mes, però vamos, a final de gener ja estem altra volta assajant per poder realitzar el concert este. Que ja ja estem ahí. Havíem convidat també a Juli Fenoller, a l'alcalde, però no ha pogut vindre. No sé si... si bueno, pues m'imagino que l'Ajuntament recolzant la, la vostra feina, però podeu ara demanar alguna cosa, ara ah, que, demanar, que mos estarà sí, vegent. Demanar es poden demanar... Com ara estarà el programa, Demanar es poden demanar moltíssimes coses, però és veritat que des del que cap, en les possibilitats de l'Ajuntament, doncs sí. Pues sí que que faciliten, per exemple, els autobusos o totes, deixant claro. molt les furgonetes per a per... moltíssimes coses. Sí, és un, poble, coses. Claro, és un mm. poble de 430 habitants sí. aproximadament, vull sí. dir, la meitat, no la meitat, però pràcticament en cada família hi ha un músic. Sí. I és pues, una, una associació que dins del poble té molta, molta vida. I eh, demanar-li pues, demanar -li molt... li demanaria moltíssimes coses, però bueno, que s'ha vist que aixina... I sobretot el problema que vam tindre és que com no sabien que anàvem a participar en el certament, doncs pues, sí. haurem demanat un poquet més l'any passat, però bueno que dins del que cap està prou bé. En molt les capacitats que té l'Ajuntament de Salem, doncs està bé. Molt bé. Bé, bueno, doncs pues ara anem a veure les fotos, a escoltar una de les peces i ja per acabar, eh, pues, Ernesto, com a director, si vol afegir alguna cosa més. Doncs pues res, eh, animar a la resta de, de bandes de, de la vall a que es presenten a aquest tipus de concursos, perquè així tenim un poc l'etiqueta que sols sabem tocar moros i cristians, sí. música festera, per cert, molt bé, Mm -hmm. com en cap de lloc la toquem així, però les bandes d'ací també sabem guanyar certames de música sinfònica i res, animar-los a les bandes d'ací que participen, que treballen i que segur que venen més premis cap a la Vall d'Albaida. Molt bé, i David García també per acabar. Exactament el mateix, que en esforç es pot aconseguir qualsevol cosa i que no ens especifiquen en què som banda, com diu ell, mm -hmm. de molos i cristians o de música festera, perquè a part de, com diu, ho som, en esforç es pot aconseguir qualsevol cosa i a tot treball té la seva recompensa. Molt bé, doncs I... pues moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres.